Toma ja, 4-2. Quina sort que tens. No em guanyaràs en té vida. Però si sempre et guanyo. Mentider. D'on venies? És que et riuràs de mi. Segur. Va, d'on venies? De casa de l'Helena. Però ha sigut molt raro. Per què? Et semblarà una xorrada. Li he escrit alguna cosa i esperava que al llegir-li... Bé, no sé què esperava, però no ha passat res. No li ha agradat? Sí, bé, m'ha fet un petó. Ah, sí? Ha sigut una mica... M'ha posat la llengua a la boca. Per què? Jo què sé. Em sembla que no m'agrada. El meu germà m'havia dit que havia de notar com papallones a l'estómac i més aviat he notat... A veure... com retortijones. Ja. Estàs diferent. Com? No ho sé, rara. Rara? No sóc jo la que llepa llengües, tu sí que ets raro. Què passa? Puc provar una cosa? Vale. Ets imbècil! A veure, m'has dit que podia. No sabia que era això, me'n vaig a casa. Sí, jo. Ah, i no li diguis a ningú. Ni tu, imbècil! A veure, t'he dit que era una prova. I què? No ho sé. Ho veus, ets idiota! Adéu. Va sobre la nostàlgia de la infància, pels que l'heu vist, pels que no. Per mi aquesta és la més simbòlica. Ja des del primer dia, quan teníem que fer els càstings, aquesta és la que fèiem servir pels càstings. A mi em mola molt veure-la ara, perquè realment quan l'has vist la vam veure amb 800 nens. No els 800 nens fent aquesta seqüència, però vam veure 800 nens i al final potser vam veure 50 nens diferents fent aquesta escena. Jo quan arribar al final i teníem aquesta versió, que és com va quedar, és on més clar vaig entendre el recorregut que havíem fet, sobretot els nens com a experiència de rodatge. També es va rodar bastant cap al final del rodatge, amb la qual ells ja estaven més curtits i a mi em desperta un carinyo especial perquè transmet una mica tot allò, la innocència de la pel·li, tot el punt que té. A nivell d'anàlisi de seqüència, no sé molt bé com s'analitza una seqüència perquè a mi no m'agrada gens preparar-me-les i aleshores vaig a rodatge sense tenir ni idea massa dels plans. Sí que has anat a localitzar i decidim que rodarem en aquest tros d'aquí o en aquest tros d'allà i quins caps es veuran, però a nivell de planificació m'estimo més sobre la marxa, anar improvisant amb el marron que significa per l'equip, però com que ja ens coneixem tots molt, ja entenem que ells fan un sacrifici, jo també, i trobarem el punt. La pel·li el que volíem nosaltres sobretot era que ens remetés molt a les pel·lis dels 80. O sigui, jo tinc de la generació Peter Pan i tinc aquesta sensació de que m'he fet gordo i calvo en un segon i jo fa un moment estava allà. Sí, una mica. Una mica, mireu. Una mica. I aleshores, d'alguna forma, el que volia transmetre era aquesta sensació de la nostàlgia d'aquells anys. El cine que ens feien era un cine com molt naïf, molt positivista, molt blanc, i jo volia fer una pel·li que tingués tots aquests components. Després, les que heu vist la pel·li hi ha un moment que fa un giro i se'n va un component més dramàtic, amb
una pèrdua que hi ha durant la pel·lícula, però per mi l'essència de la pel·li i el més important, sobretot jo sabia que el moment que entrés l'element dramàtic funcionaria si teníem els 2 primers terços de la pel·li on realment ens encarinyéssim d'aquests xavals, no? Que és els, sobretot jo crec que el Ferran, que és el prota, i que és aquest xaval com trist, que vincula tota la seva felicitat a l'amistat i a el que passa fora de casa seva perquè són els primers divorcis i el que passa fora del col·le perquè ho odia. Vaig fer una projecció de la meva vida directament. També jo venia de fer com un thriller de terror per adolescentes i una mica molt merder i com més picat millor i tal, i després d'aquella pel·li vaig tenir una mica de crisi i vaig tenir ganes de fer una altra cosa que connectés més amb el que sóc jo de veritat i no el que em semblava que s'havia de vendre perquè era més vendible un thriller, i aleshores sí que em vaig anar a explicar per una banda la nostàlgia d'infància i per altra banda posar-me com una mica més clàssic, no? I intentar que la càmera no necessités moure's molt i tal. Aquesta seqüència mola perquè es mou molt poquet. Ostres, no? A mi m'agrada un to que és una mica mentida. Sí, per entendre'ns, és una mica el to per mi de les pel·lis yanquis quan entenem allò de, bueno, o sigui, no és realista, no és, si pots, la música per mi entra sempre com per apoyar a un nivell que segons quin perfil de públic li molestarà, quanta música, tio, deixa'm espai per veure-ho jo i tal, a mi m'agrada empènyer una mica i m'agrada que estiguem allà per el Jaume, que estava aquí al muntador, si no em diu que massa, però potser sí que és veritat que massa, però la meva idea és que el cine sigui una mica mentida per volar una miqueta i ser èpic. A mi m'agrada l'èpica, el realisme em ratlla molt, en el dia a dia també, doncs intento que tot sigui una mica màgic, i aquesta màgia espero que es converteixi en una metàfora per cada un i al final, com que entres en codi, et creus que és real i ho vius i te rius o plores o tal, independentment del to que juguis. Però a mi el que m'agrada de to és el que no està de peus a terra i és massa realista. Doncs la pel·li, la següència aquesta em serveix perquè, bueno, quan fica la mà a la panxa, els papallones, fa entrar la música allà i l'espectador entén el codi quasi en base a la ficció que ha vist anteriorment i a la sensació que té d'ara, foten aquell subidon que quasi fa vergonya, no? I a mi aquesta vergonya és guai, és una vergonya que a mi em molava, perquè jo la identificava molt amb la vergonya que tens quan ets petit, però de gran costa més passar vergonya. Ara em passa una mica, perquè estic parlant amb vosaltres, però al dia a dia em passo poca de vergonya. En canvi de peque, diu, vine Pau, que et presentarem aquí, i de seguida estaves allà passant vergonya. I em sembla que aquest tipus de vergonya que produeix les papallones, la música que puja i tal, també tenia a veure amb la nostàlgia de la infància.